Falta un any per les eleccions municipals del 2027 i a Gent de Carrer coneixem tots els candidats i candidates a l'alcaldia de Sant Boi. Avui ens visita el cap de l'oposició d'Esquerra Republicana, el Jaume Sans. Què tal, com estàs? Molt bé, bona tarda. Fa la sensació que queda molt o que queda poc per a aquestes eleccions, el 2027? Queda molt poc perquè, a més, aquest mandat especialment ens ha passat molt ràpid. Quan estàs fent feina contínuament des de l'endemà, des de l'any 23, al mes de juny ja, quan vam ser escollits regidors, nosaltres no hem parat. A l'equip municipal d'Esquerra Republicana, grup municipal, no hem parat d'estar presents allà on hem pogut a la ciutat, i també com a partit, i també com a grup municipal, però també com a partit, també fent activitats de tota mena. L'encàrrec que ens fa la ciutadania comença al moment que tens ja l'acte de regidor. La tinguis o no, si tens vocació política, la tens sempre, però tens la responsabilitat i l'obligació d'estar actiu ja des del minut zero. I hem procurat estar en aquesta línia, no? I ens ha passat volant, perquè Sant Boi és una ciutat viva, una ciutat activa, el moviment associatiu i la vida que hi ha a la ciutat és molt important, i per tant, si volem representar i conèixer les necessitats de la gent, de les entitats, cal intentar ser al màxim de ser presents a tot arreu, no? A banda, doncs, de la nostra activitat política, de fer presència amb activitats pròpies, no? Fa pocs dies vam celebrar el Dia de l'Orgull com a Esquerra, no? Vull dir, intentem també amb això. I per tant, et passa volant. I una cosa important a dir, nosaltres no estem alliberats, no som professionals en el sentit que només fem de polítics, només som regidors. Això ho hem de compaginar amb la nostra vida professional a banda de l'Ajuntament. Cadascú de nosaltres tenim les nostres feines i, per tant, doncs, a banda de la vida privada. I llavors, aleshores, et passa el temps volant. Tu has trobat com una mica aquí, de sobte, dius, ostres, és que no queda res per a aquestes eleccions. Bueno, en som conscients. Està clar que si algú vol fer alguna cosa d'aquí 10 mesos, s'ho ha d'haver treballat abans. No pots improvisar un any abans una candidatura, no haver trepitjat al carrer, no haver estat a la vida de la ciutat. Vull dir, això és bàsic. Ara entrarem en aquestes qüestions que heu anat preparant de cara a aquestes eleccions del 2027, que, com deies, ja hi havia hagut una feina prèvia, però abans també volíem conèixer una mica més personalment com a candidat. Què diries que és per tu fer política? Fer política és millorar la qualitat de vida dels meus veïns, parlant de mi, dels meus veïns i veïnes, dels santboians i les santboianes. Per això també vaig entrar en política. Hi ha moltes coses que les pots fer, i és cert, des de l'activisme i la societat civil, que és on he estat sempre, i pots acabar-ho de complementar des de la política institucional, no? I llavors fer política és això. Sempre estem fent política. Jo feia política abans de ser regidor, ara em faig a la política institucional i quan deixi de ser regidor continuaré fent política. Això ho tinc claríssim. I hi ha uns temes que a mi m'interessen molt, no? O que m'han definit molt, no? Com és la defensa del territori, el model de ciutat, i això té repercussió en la vida dels santboians i les santboianes. Tu diries que la política remata l'activisme que es fa abans als carrers? Seria com aquesta última fase? Complementa. L'activisme ha de ser-hi sempre. El perill que hi ha i que pot haver-hi és que la política institucional ofegui l'activisme de carrer, de les associacions, i això és bàsic. Una societat on no tens activisme a carrer, i per exemple, si fos alcalde, necessitem, qualsevol persona que estigui en qualsevol càrrec, necessites la crítica. Entenc una crítica constructiva, però encara que no agradi, la necessites rebre, perquè et fa veure que no ho estàs fent prou bé o no t'has anat d'una sèrie de coses, no? Vull dir, és que és bàsic que hi hagi un pensament crític, si no tenim una altra mena de societat. Tu sempre expliques que has crescut d'una masia i que t'has quedat també aquí. Com diries que això condiciona la teva mirada política? Sí, l'ha condicionat molt, no? Diguéssim, en el sentit de... Soc molt conscient de que nosaltres la Marina, el Parc Agrari, és un espai molt important, i som conscients a Esquerra, jo especialment, que és un territori que està molt amenaçat, cada vegada ho està més. El tema de la pagesia a Sant Boi no hi ha relleu generacional, hi ha moltes dificultats, i tenim molta pressió de molts interessos a nivell urbanístic. I hem tingut amenaces en el seu moment. En aquest activisme ja hi vaig participar amb molta gent també de Sant Boi i de la comarca i de més enllà, contra la plataforma contra l'Eurovegas,
i recurrentment tenim episodis que ens amenacen aquest territori, no? Ara tenim el tema de l'ampliació de l'aeroport, i això ens afecta també a la ciutat directament. Llavors, tenir la ciutat al cap, la zona agroforestal, que també conec, o sigui, tenir Sant Boi al cap és molt important. S'ha de conèixer el territori, has de conèixer d'on venim i quins elements que a més ens identifiquen com a ciutat cal també preservar i ens donen qualitat de vida com a ciutat. El coneixement del territori és el punt més fort que diries que tens com a alcaldable? Sí, és un dels punts més forts, el coneixement del territori, penso. Sempre se'n pot saber més. I després, sí que és veritat que tinc el cuc aquest de l'activisme. El que deia fa un moment, no? El dia que deixi de fer de regidor, de càrrec institucional, sé que tornaré a estar actiu, o més actiu, perquè no he deixat d'estar-ho. El que passa, clar, el temps el que deia, et passa volant perquè no pots arribar. Jo estic amb entitats diferents de la ciutat, però sí que és veritat que aquests darrers anys he mantingut una actitud més secundària amb algunes coses, no? Perquè no tens temps. També penso que, sent un càrrec institucional d'un partit polític, doncs també no has d'estar encapçalant segons què, perquè hi ha més gent, no?, que pensa igual diferent, si estàs amb una entitat. Però jo sé que tornaré, o sigui, per què? Perquè és el que et deia, m'agrada i sé que malauradament aquesta pressió urbanística sobre el nostre territori no desapareixerà, no? Vull dir, torna cíclicament o hi és permanentment, podríem dir també, no? I aleshores a mi em trobaran en la defensa d'aquest territori. Basant-te ho has explicat com a regidor el 2015, ja a l'Ajuntament, des d'aquí has anat tenint també una trajectòria de molts anys al partit, ara també com a candidat, tu et veus molts anys més encapçalant les llistes d'Esquerra Republicana aquí a Sant Boi? Jo, sincerament, a veure, jo penso que ja el meu cicle polític a encapçalar, això també és el partit i les circumstàncies. Penso que hauria de ser el darrer cop que em presento com a cap de llista. De fet, serà el segon cop que em presento com a cap de llista. I que d'haver d'aquí 4 anys hauria d'haver potser alguna altra persona, no? Que també en política, doncs, tot i que no visquem o estiguem alliberats amb això, doncs són uns anys. I que després, fent política, continuaré fent sense tenir càrrec institucional. I dins d'Esquerra sempre puc donar suport, assessorament. No és allò, no desapareixeré de la vida social i política de Sant Boi. Una cosa és que tingui un càrrec institucional, que és diferent, no? Vull dir que això ho tinc clar, perquè forma part del meu caràcter. En quin moment diries que arriba el teu partit Esquerra Republicana, aquestes eleccions que es veuen ja a l'horitzó i que, com deies, estan molt a prop? Clar, nosaltres ens veiem forts en el sentit de que hem guanyat més coneixement sobre Sant Boi. Ha estat, aquests 3 anys, ja et deia, molt intensos i aleshores és una acumulació de coneixement, no?, i de la ciutat. I llavors això, doncs, no sé si la gent ho percep, però, clar, una altra cosa és que ens agradaria haver pogut comunicar més, no? Perquè hem fet un munt de feina, són molts llocs, però és el que deia, tampoc nosaltres no tenim, o sigui, tenim la logística no és el mateix un equip de govern que té una institució i els mitjans de comunicació locals que pot explicar l'obra de govern que l'oposició que hem presentat nosaltres un munt de mocions, de pregs, preguntes, propostes, nosaltres en diem, i fins i tot interpel·lacions al govern. Abans comentàvem fa un moment, fent memòria, que unes 272 en aquests 3 anys, no? I és un munt de feina que hem fet, no? I a vegades el nostre repte és haver tingut més temps per haver-ho fet arribar a la població, no? És molt important, per exemple, estem fent l'entrevista ara, una mancança gran en ciutats com la nostra és tenir mitjans de comunicació on poder arribar, no? Perquè, clar, els partits polítics sí que intentem, clar, amb les xarxes socials, fer el que podem, no?, comunicar el que puguem, però ens és bàsic, per l'espai, aquest espai, i tenir una ràdio municipal com la nostra, que es feu ressò del que pugui passar a la ciutat, perquè, clar, premsa en paper ja fa anys que això no en tenim. Jo me'n recordo, fa 20 anys, que havien tot de diaris gratuïts, i els partits polítics, a principis dels 2000, podíem escriure articles d'opinió, i això eren aquests gratuïts que es deixaven al forn de pa. Però això ja es va perdre fa anys. És veritat que tenim les xarxes socials, però també les xarxes socials també hi ha moltes coses desviaixades, que hi ha fake news,
Però tu decideixes què publiques. És a dir, Sí. tu pots publicar coses que no siguin esbiaixades, és un canal que tu decideixes què poses i què no. No, per part nostra sí, però després ja corre de tot, no? I ens arriba un punt que es perd, hi ha molt de soroll, també penso, amb les xarxes socials, no? Però clar, necessitem això, uns mitjans de comunicació locals potents, que penso que per Ràdio Sant Boi està evolucionant en aquest sentit, vull dir, i ho necessitem per poder i contrastar, com estan passant amb aquestes entrevistes, no? Les nostres propostes, per la ciutat. El tema és que deies que Esquerra Republicana està en un moment fort en el sentit de conèixer molt el territori, però alhora si mirem la representació que té el ple municipal n'ha perdut 2 respecte a les últimes, per tant tampoc està en un gran moment en aquest sentit, que és el que es vol fer des del partit per poder recuperar la situació que teníeu no en aquest últim mandat sinó l'anterior. Sí que és cert que en ciutats com la nostra el tema global, més enllà, la política nacional a Catalunya ens afecta. L'Esquerra Republicana del 2015, per exemple, i després del 2019, especialment, amb el postprocés, hi havia tota la sentència, sí, hi havia molta gent mobilitzada, no? I que ens tenia com a referents a nivell, dins l'independentisme especialment, i llavors això sí que és veritat que hi ha hagut un desencís, hi ha hagut tota la repressió, i això també va fer perdre... O sigui, molta gent també votava, penso, amb aquesta clau. Hi ha hagut una pèrdua de votant que ha anat cap a l'abstencionisme i que això ens va fer perdre força. Ens vam quedar a prop del 4º regidor, però sí que és cert que... I ara, en aquests moments, la percepció que tenim és que tornem a estar a l'alça. Se'ns ha costat gent, hem tingut unes quantes altes de militants, vull dir que això feia temps que no passava, diguéssim, que costa, la gent es faci militant, i això ha anat passant, i la percepció que estem fent les coses bé tant a nivell nacional, a nivell de Catalunya, com a nivell local també, treballant tot el que podem. De fet, vinculant amb Catalunya, les últimes dades sí que sembla que donen, no sé si un bon resultat, però almenys un millor resultat per Esquerra respecte a les últimes, per aquí sí que es pot vehicular, però amb aquest problema que deies d'arribar a la ciutadania, com ho penseu solucionar? Què és el que fareu perquè les vostres polítiques puguin arribar a la gent i que la gent sigui conscient del que es fa des d'Esquerra Republicana al ple municipal? Bé, nosaltres vam reclamar al seu moment que el diari municipal Viure a Sant Boi és un espai dels partits polítics. També havien demanat que les entitats poguessin escriure, no? L'espai que tenim, per exemple, en el Viure a Sant Boi és una columna de 1.500 caràcters on no podem penjar cap foto que no sigui la nostra cara de regidor i ja està, vull dir, no podem ni presentar cap esquema, ni cap mapa, ni res, ni cap proposta en allà, no? És per escrit i els 1.500 i poc caràcters perquè vas a fer un calçador i és l'única manera massiva que arribem, diguéssim, en paper i digital. I després les xarxes socials, per millorar això és treballar nosaltres les xarxes socials, que hem anat potenciant més, doncs el tema dels vídeos, el tema que hem anat treballant, i ha d'anar més. Però, clar, no és el màxim, diguéssim, que podem fer en aquest sentit. Què et diu a tu com a cap de l'oposició que la meitat de Sant Boi no hagi votat a les últimes eleccions? Clar, sí, és una dada que a més passa elecció rere elecció i clar, això denota diverses coses, pot denotar. Primer, els partits de l'oposició no hem sabut estimular a l'electorat abstencionista. Per què la gent no va votar? Potser perquè no veu possibilitat d'un canvi. Clar, el context de Sant Boi, des del 1979 està governant el mateix partit. Llavors pot haver una gent, votants, que vegin com una resignació de que aquesta gent continuaran manant sempre i normalment amb majories absolutes i per tant propostes noves a nous partits o que hem arribat i així igual no creuen que podem fer un canvi, no ho sé, pot anar per aquí, no ajuda, però està clar que la clau, hi ha un dia que tots els partits polítics, això també és trampa, però tots els partits polítics el dia de les eleccions municipals, crec que és el 27 de maig, serà, de l'any vinent, o el 23 de maig, finals de maig, el comptador que hi dia estarà a 0. Tots quedarem a 0 regidors, però sí que sabem que hi ha un partit, que és el cas del PSC, que aquí la novetat a Sant Boi és veure la majoria absoluta, si l'amplien, si no l'amplien, o l'arriben a perdre. Però ja tothom dona per fet que guanyen les eleccions, no? I perquè ha estat empíric així, elecció rere elecció, no? Hem de trencar aquesta idea de que, com deia l'anterior portaveu d'Esquerra, Miquel Salip, que enlloc està escrit que hagin de guanyar els de sempre, no? Vull dir que... I hem de treballar en aquesta línia, no? O que no guanyin d'aquesta manera, que hi hagi més joc polític i hi hagin idees fresques i es pugui
hi hagi un fet que no ha passat mai de poder, amb un govern municipal del PSC, doncs, en minoria, se'l pugui condicionar. Clar, el que sí que és veritat que és que perquè canviï alguna cosa i perquè, com dius, no guanyin els de sempre, l'oposició ha de fer també alguna cosa diferent. Per això preguntava, pel que respecta a Esquerra Republicana, què es farà diferent perquè no es repeteixi el mateix patró, justament. Bé, nosaltres ja fa més d'un any, l'anterior executiva, amb el Jordi Vilà, que de president, després vam fer un canvi d'executiva, ja tenim l'Àngel Lopera, però l'anterior executiva d'Esquerra ja vam entrar en contacte amb Esquerra Unida, amb el Xavier Alejandre, per sondejar, un intercanvi d'opinions. Amb ells vam coincidir, jo era regidor, el número 3, amb l'anterior mandat, i és veritat que, a banda ideològicament coincidim moltes coses, no en tot, perquè per això són partits diferents i nosaltres tenen una visió, doncs, del model d'estat, un estat federal, nosaltres volem una república catalana, per exemple, però coincidim en molts aspectes, i també hi ha un feeling també personal, també hi ajuda, i això de que els tarannàs de les persones també hi ajuden. I llavors vam començar ja aquestes converses que després des d'Esquerra Unida les han liderat, diguéssim, i ens han apel·lat als diferents partits d'esquerres de la ciutat, a l'esquerra del PSC, a parlar-ne d'una possible coalició, alguna plataforma, si és que sumàvem entre tots, alternativa, i que penso que sí, que alguna cosa així s'ha de fer. De fet, a Esquerra ho hem fet a altres municipis, i de fet en plataformes veïnes, a Sant Andreu de la Barca, per exemple, on és possible de crear, la gent cregui que és possible aquest canvi, crear aquesta il·lusió, que per fi les coses poden canviar, que no té per què ser, sempre estar en aquestes majories del PSC, no? Aquesta confluència, tal com es va proposar de fet en aquesta sèrie d'entrevistes, ho va fer Xavier Alejandre, seria amb vosaltres, seria amb Podem, seria amb els Comuns. Deies que hi havia bona sintonia amb Esquerra Unida, però hi ha bona sintonia amb Podem, hi ha bona sintonia amb els Comuns? La sintonia personal hi és. Una cosa és com això es pot aterrar políticament. Clar, amb els Comuns, per exemple, la gran diferència, i com ho veiem nosaltres, clar, per nosaltres, en la línia vermella, és que amb un govern amb majoria absoluta del PSC no hi entraríem mai, perquè no té sentit. Hi ha un partit que la ciutadania li ha donat el poder clarament, perquè governi 4 anys, i per tant la resta ens toquen a l'oposició. Això no vol dir que arribés a pactes puntuals, ens hem fet, el pacte de ciutat, hi ha una sèrie de coses que en podem parlar, però, clar, i això és una de les dificultats que hi veiem, perquè els veiem molt pròxims al PSC en aquest sentit, i per tant, en el cas de Podem, hem anat treballant temes i que també caldria aterrar-ho. No sempre és fàcil treballar temes conjuntament amb ells. Per què no és fàcil? Perquè a vegades, potser les cultures polítiques o la manera de fer, caldria... O sigui, això és el que deia, personalment no tenim cap problema, vull dir, però una altra cosa és a l'hora de treballar, quan imaginem un grup municipal en diversos partits polítics i en cultures polítiques i maneres de fer que potser són diferents, tinguem dificultats. També hi ha temes que es poden pactar a nivell polític, vull dir, prèviament ho tinc claríssim, vull dir, pot haver diferències de vot en un ple, en una moció, però clar, tot això és complex, Clar, però quan deies diferències de formes de fer, perquè ho puguem entendre, què és el que fa Podem que no fa Esquerra o què fa Esquerra que no fa Podem? Bé, abans ens hem trobat que la manera de treballar d'ells, o la nostra, potser no acaben d'encaixar. Participar, nosaltres ho meditem molt, ho treballem, i amb ells, la nostra percepció és que no ha estat tan així, no? Que no treballen? No és que no treballin, tampoc ho diria això així, però nosaltres hem posat el pes de moltes coses, i clar, llavors això traslladat en una coalició, hauríem de veure quins mecanismes, no? Perquè no hi hagin dificultats. Tampoc se'ns han adreçat a nosaltres, tampoc hem parlat, vull dir, tampoc ens hem assegut a una taula. Això és ara, diguéssim, la percepció, per part meva, vull dir que, a banda que això també el partit hauríem de veure en assemblea i, ja dic com s'aterra, perquè hi ha més coses, no és tan fàcil fer una coalició
perquè també els partits de més amunt ha de pensar que els vots, per exemple, a unes municipals compten pel Consell Comarcal, compten per la Diputació, i en tota una sèrie de coses que s'han de tenir en compte. Clar, el que és cert és que si la coalició és amb Esquerra Unida i amb Esquerra Republicana, no és una coalició de tots els partits. A l'esquerra del PSC seria un fracàs per tu aquesta coalició, amb només 2 partits? No, jo veig el got mig ple. Fins ara això no havia passat, si és que acaba passant, eh? Vull dir, nosaltres treballem perquè, o sigui, que no sigui per culpa nostra, diguéssim. Vull dir, ja ens ho explorarem fins al màxim, però ja seria enguany. Jo penso que ja seria enguany. El que passa, clar, igualment, els diferents partits i el que ha anat passant, per exemple, no veig tampoc Podem i els Comuns anant dins amb nosaltres i amb Esquerra Unida, per el que ha anat passant també aquesta legislatura. Vull dir, també, a dia d'avui, també sembla utòpic que estiguéssim els 4 partits, no ho sé, vull dir, la percepció és aquesta, no? Vull dir que... En un món imaginari en el que us poseu d'acord, aneu els 4 partits junts a les eleccions, qui seria el cap de llista d'aquesta confluència series tu? Bueno, clar, això encara no... És a dir, és un món imaginari, entenem que sí, com a caps de l'oposició i per número de la foto que vam fer última, que va ser les eleccions del 23, i per representació que vam tenir vots i per la feinada que hem fet aquests 3 últims anys, estar a tot arreu, es correspondria a Esquerra. Dic perquè l'Àlex Pérez deia que no entendria per què hauria de ser el cap de llista Esquerra. Bueno, però clar, la feina feta i la representació en vots és el que, amb alguna cosa tangible, ens hem de basar. El tema també és el contingut que tindria aquesta confluència, i d'això també és interessant parlar de tots els temes que hi ha sobre la taula de cara a aquestes properes eleccions. Segurament un dels primers reptes més importants, no només a Sant Boi, sinó en general, en parlem a totes les entrevistes, és l'habitatge. Més enllà de si hi ha confluència o no, quina seria la proposta d'Esquerra Republicana per intentar millorar una situació que és límit? Sí, el tema de l'habitatge és una situació dramàtica, i des del govern municipal el que s'ha de fer és actuacions de tota mena. O sigui, la principal és anar creant... Com que estem en un sistema capitalista i, per tant, és molt difícil... O sigui, som un actor més, i l'administració pública ha de ser un actor més i ha de tenir, dins el mercat immobiliari, ha de ser propietari l'administració, en aquest cas l'Ajuntament, pot ser la Generalitat, d'estoc de pisos de propietat pública. Quants més, millor. I així pots posar un lloguer social i influir, si tens molt d'estoc, pots arribar a influir amb el mercat. I per tant, això a altres ciutats, no? Que Viena sempre es posa el cas de Viena, però clar, el problema d'això és que és urgent i es necessita ara i avui. Que la construcció és a llarg plaç sempre. Clar, necessites anys. I aquí és el drama de que, aquí tothom hem d'assumir les nostres responsabilitats, qui més, qui menys, en que aquesta pota de l'estat del benestar, que és l'habitatge públic, és que tothom té clar la sanitat, l'educació pública, però l'habitatge això s'ha anat descuidant. Al contrari, hi havia hagut habitatge públic i en el seu moment es va privatitzar, Camps Blancs. Vull dir, Adigsa, la Generalitat, en el seu moment, eren pisos de la Generalitat i això es van decidir descarregar-se d'aquests pisos venent-los a la gent que hi vivia. Per tant, és un exemple que vam perdre estoc d'habitatge públic i això no s'ha de fer mai. Perquè és una manera de treure els problemes sobre en el seu moment, perquè en Camps Blancs històricament hi havia problemes inicials de mancances en la seva construcció i l'administració, per estalviar-se, entenc que la gestió de tot això, el fàcil és vendre-ho als veïns. Els veïns, clar, ets amo de casa teva, i això també la gent ho vol, però clar, també has de fer càrrec del manteniment i tot això. I això és una cosa que va ser un error, perquè necessitem aquest estoc d'habitatge públic. I tenim empreses municipals que podrien gestionar. S'ha de continuar, ja dic, s'ha de buscar sols que es puguin cedir per fer com s'ha fet amb l'IMSOL, com s'ha fet a la zona del Saló Central, amb aquesta línia. El tema del retracte i tanteig de possibles pisos que no tinguin hereus, que hagin sortit a subhasta per impagament, amb això, amb el vistiplau de la Generalitat, s'hi ha d'anar. O sigui, tot el que podem anar sumant d'habitatge i per fer aquesta borsa ens és bàsic i, per tant, s'ha d'actuar a nivell amb moltes facetes. Vull dir que no només el que s'ha fet al Saló Central, que s'ha de continuar,
i hem de buscar sols. I amb això també aprofito que tenim el sector de l'aparellada, que nosaltres també en podíem parlar, que fa des del 2002 que tenim una proposta en allà, i en allà hi han d'anar uns 279 habitatges, una cosa així, segons el PDU metropolità. Nosaltres som molt crítics que allà es construeixi, tot i que el que es volia construir als anys 90 i després als anys 2000 havia d'anar al Campo en el seu moment, després als anys 2000 havia d'anar la ciutat del cinema, que per cert és quan jo entro amb la meva militància o activisme una sèrie de veïnes i veïns creem la plataforma cívica Samullana en defensa del nucli antic i un dels objectius que no es construeixi aquesta ciutat de cinema a l'Aparellada i que l'Ateneu Sant Julià passi de ser públic, estava en mans privades. Doncs en allà, ara finalment el que veiem és que la proposta que fèiem nosaltres el 2002 en un acte que vam fer a Massalera amb l'Anna Simó, l'exconsellera Anna Simó d'Esquerra, me'n recordo perfectament. Vam fer una proposta que allà havia d'ampliar la zona esportiva, una zona esportiva de lliure accés a la ciutadania, i després més tocant el riu, un bosc de ribera, un bosc de coixí, una zona verda, del riu, l'accés al camí. Però és cert que això és cap a on estan en l'Ajuntament ara mateix. Sí, correcte. Llavors això, per una altra banda, jo personalment, perquè vaig estar, és un tema que em vaig treballar força, també amb els companys d'Esquerra en aquell moment, clar, és una satisfacció que veus que les nostres tesis han acabat. A partir del 2015 hi ha un canvi per part del govern municipal cap a les nostres tesis, i allà hi van 279 habitatges, hi van habitatges. La llei diu que el 50% ha de ser protecció oficial. Nosaltres si han d'anar habitatges ja, el que ens preocupa que no tingui un impacte paisatgístic a la façana històrica. Això és el que anava a dir, des d'Esquerra heu explicat que esteu en contra d'aquests habitatges. O el mínim possible. Jo podem entendre que al voltant del carrer Llevant i es vulgui tancar allò d'alguna manera, el cas és que si finalment aquests habitatges han d'anar allà, doncs que no siguin el 50% de protecció oficial. Anem al màxim. Hem d'anar, per què no un 60 o un 70%? Hem d'anar al màxim, que tenim la necessitat aquesta, vull dir, d'habitatge de protecció oficial, i que aquest pugui ser de lloguer social, vull dir, i la intervenció que es faci que no sigui que causi un impacte paisatgístic que se'ns carregui la façana de ciutat. Del projecte aquest sí que hem presentat al·legacions, sobretot amb el sentit que hi ha la idea de construir un hotel en allà també. Respecte al 2015, l'hotel, volíem fer un hotel al mig de la plana de l'Aparellada, ara no, ja està alineat al carrer Bonaventura Calopa, per tant, i aquell hotel del 2015 hi anaven usos comercials, i ara això ja no. Usos comercials, en tenim un a la zona comercial del Campo, no digues noms, però hi ha una botiga molt gran sota l'hotel Fronter, això de ser. Clar, això era nosaltres en contra, perquè això també podem parlar de l'eix comercials que s'està creant al voltant de la carretera Santa Creu de Calafell. Però tornant al que estem parlant ara, doncs ara, clar, nosaltres hem presentat al·legacions perquè si hi ha d'haver equipament allà que no sigui hoteler. Allà pot anar, la nostra proposta és que anés un equipament dedicat a la gent gran, però que siguin aquests equipaments que la gent pot viure autònomament al seu apartament i tenen mancomunitat els seus serveis, el tema de rentar roba, i que hi ha experiències d'aquest tipus. Això sí que ens semblaria correcte, però no un hotel en allà, perquè a més aquests pisos, aquests 270 i pico de pisos, hem de sumar els 84 habitatges que van a on havia l'antic hospital, que estan en construcció, més alguns centenar més, a l'eix Canal de la Dreta, que això no s'ha desenvolupat només el bloc de pisos que hi ha a Can Julià, però n'hi van 2 més, i davant de l'antic hospital també hi havia la proposta de fer habitatge. I aleshores aquí tenim un increment d'habitants a l'eix de l'Avinguda Calopa, que clar, més si fiques un hotel, allà hi ha una de trànsit, podem preveure, impressionant. A més, quan és un carrer, tipus avinguda, que serà de 4 carrils, o sigui, jo penso que és una mini ronda de Sant Ramon, entre el barri Centre i Vinyets, que a més, quan estigui desenvolupat tota la proposta de l'aparellada, nosaltres parlàvem de l'aparellada verda, però ja esportiva, ens podem dir, no? Doncs, clar, hi haurà molt de moviment de persones, i això hem de preveure. A nivell polític hem de preveure escenaris de futur. Clar, tots aquests usuaris, aquestes persones que aniran a viure allà, dins el mapa sanitari de Sant Boi, el seu ambulatori de referència, el seu CAP, és el de Vinyets.
La gent que viu al carrer Sant Pere, jo he viscut al carrer Sant Pere i el meu ambulatori era el de Vinyets, o sigui, tot aquest sector de la ciutat de nova construcció aniran a l'ambulatori de Vinyets, però a Vinyets tenim tots els nous veïns i veïnes que aniran al seu central, aquests nous edificis que també aniran a l'ambulatori de Vinyets. I llavors ara que estem parlant i que es posava aviat la primera pedra del cap de Marianao, potser haurem d'estar ja treballant ja en previsió, perquè són coses lentes i a més és d'una altra administració, que és la Generalitat que té la competència, potser caldrà ampliar l'ambulatori de Vinyets o hem de preveure aquests augments de població i no que ens ho trobem ja a sobre, no? Vull dir que, clar, hem de preveure tots aquests temes, no?, quan decideixes... Clar, tu creus que amb tot això que estem explicant, tot aquest augment que hi haurà d'habitatge, amb aquest projecte més a l'horitzó de la caserna, que és una cosa que veurem si arriba o no, però que també seria una via per la que encara créixer més o almenys tenir més habitatge disponible, la ciutat anirà ara mateix, si està als 85.000, cap a molt més d'això i, per tant, haurem de canviar coses en el sentit de que la ciutat haurà d'adaptar-se? Clar, aquí la Sant Boi ha de créixer portes endins, això sempre ho hem dit, i també hem sentit que a vegades l'equip de govern també, aquest discurs ja també el diu, no ha de créixer amb taca d'oli pels marges i anar ocupant territori, i tenim la disponibilitat de créixer portes endins. Si les 16 hectàrees a la subestació i la caserna tenim una oportunitat. Jo dins Sant Boi ha quedat, i la paraula janguí, queda molt aparcada, no? Comparant amb ciutats al voltant, no? Que, ostres, veus que tenen auditoris, tenen espai públic més endreçat, tenen una sèrie de coses que hi ha torres d'alta tensió, molta alta tensió, ja fa anys que s'han tret, moltes ciutats veïnes, Cornellà, Hospitalet, Gavà, es van treure les seves casernes militars en el seu moment, i aquí a Sant Boi hem estat la ventafocs, no? De que, ostres, aquí continuem amb assignatures pendents de fa dècades i que s'havien d'haver resolt fa dècades, no? Bueno, dins aquesta desgràcia, el tema de l'Ateneu, podem parlar, vull dir, dins d'aquesta desgràcia, ens podem estar lamentant, clar, nosaltres hem procurat treballar per resoldre-ho, des de l'oposició, i en aquesta situació de no ser claus a nivell local, però sí hem intentat jugar, com hem pogut, les cartes, doncs, via el Senat, via el govern espanyol amb els pressupostos de Generalitat. O sigui, pressupostos, etc. El que és cert és que, tot i que Esquerra Republicana hagi volgut incidir, tampoc heu desbloquejat la situació. És a dir, que aquí segurament hi haurà una situació suficientment complexa perquè, tot i que intervingui l'oposició, tampoc acaba solucionant-se. Amb el tema de la caserna és complexa, però amb el tema de la variant penso que hi vam ajudar. Hi vam ajudar a fer pressing. Jo entenem que per part del govern de la ciutat doncs també els primers interessats en resoldre-ho, però nosaltres també. I per això ens vam anar 2 cops, vam anar al Senat i vam interpel·lar les ministres corresponents per la caserna en el seu moment, a la Maria Robles i a la ministra Lamintma, l'alcaldessa de Gavà, pel tema de la variant. És fer pressió. A la banda que a l'hora de negociar pressupostos amb el PSOE ho vam posar sobre la taula. Que no és fàcil, perquè escalar temes a nivell de Catalunya, hi ha molts temes a negociar, però clar, si tens un paper en allà, i a més en aquest cas són competències de l'Estat, o eren la variant, o és la caserna, Red Eléctrica d'Espanya també és l'Estat, una empresa público-privada, vull dir, ja no és que estigui en mans de la Generalitat o de l'Ajuntament, és el govern de l'Estat, no? I si ja érem necessaris, doncs això hem jugat al màxim, i amb això hem anat a una, perquè al final, al cap i a la fi, tenim ganes, si demà la casa no hi fos, tant de bo. Si les torres d'alta tensió no hi són, tant de bo. Per tant, mocions, hem jugat al màxim, i amb això, pel pacte de ciutat que vam signar al principi del mandat, amb aquest diagnòstic de la ciutat hi coincidim. Després, a l'hora de fer-ne seguiment o així, no se'ns ha tingut tant en compte, però, perquè dèiem, per això de la parellada, que és un tema que fa anys que hem anat defensant, doncs tampoc se'ns ha cridat, que anirem, saps? Sé que som els caps de l'oposició. És una situació de vegades, una de freda i una calenta, no? Perquè una estira i arronsa. Sí, una estira i arronsa. Nosaltres hem de fiscalitzar i denunciar el que no ens agrada i votar el que votem, o presentem el que votem, agradi o no, però en altres temes hem anat de la mà, no? Vull dir, ens interessa que Sant Boi millori. Per això estem, no? Un altre, ara deies que hi havia molts temes que estaven pendents, que depenen de l'Estat. N'hi ha un que depèn de la Generalitat, que és aquest possible nou ramal dels ferrocarrils de Sant Boi fins a Castelldefels. El fet de que depengui de la Generalitat et fa la sensació que pot estar una mica més a prop de fer-se que altres projectes? Sí. A veure, primer, dels temes que parlàvem abans depenien del govern de l'Estat.
el govern de l'Estat ha d'anar carambola política per poder, diguéssim, aconseguir aquestes inversions. Ho hem vist a Catalunya. Depèn si hi ha un canvi de govern a l'Estat, l'experiència ens diu que les inversions cauen a zero. No? Vull dir, per tant, doncs, si ha de En canvi, refereixes al PP o PP i Vox, en aquest per cas. exemple, vull dir, vaja, Rajoy és qui va parar les obres a la variant, no? I, clar, i és que la inversió cau en picat. Amb el PSOE ho tenim garantit? No, però és més fàcil que dèiem negociar pressupostos, ells també tenen responsabilitats a Catalunya i per tant entenc que també volen resoldre-ho i per aquí ha d'anar. Si ho és de fer a DIF, aquest tren, clar, és que mirem com tenim Rodalies, que l'experiència amb Rodalies ha estat nefasta i és més factible i a més és una empresa que dona més confiança i que és ferrocarrils de la Generalitat. Ens interessa molt connectar-nos amb Castelldefels. Sí, tens l'UPC, tens platges, connectar-nos amb els nostres veïns de Gavà i Viladecans, però sobretot Sant Boi en Barcelona ciutat. Clar, no podem estar des del... L'únic transport ferroviari amb estacions a Sant Boi és ferrocarrils de la Generalitat, que va arribar, no era ferrocarrils, era una empresa privada, però des del 1912 no s'ha fet cap línia. Des del 1912, que no arribàvem ni als 10.000 habitants, vull dir, molt menys. Vull dir, clar, no pot ser que ara amb 86.000 censats continuem tenint la mateixa línia, evidentment millorada, però és la mateixa línia de transport ferroviari, i després una xarxa d'autobusos que s'ha anat completant i millorant, que encara es pot completar i millorar més, però clar, que també va en superfície i que també els problemes de congestió del trànsit també la poden afectar. I a més, amb aquest volum d'habitants, i creixent com s'està creixent, i estan creixent les ciutats al voltant, necessitem un transport ferroviari, diguéssim, massiu. M'has fet pensar també que vam presentar una moció que hi hagués una línia d'autobús entre Sant Boi, els municipis d'aquí al Delta, amb la zona de la Universitat Autònoma de Barcelona i tota la zona dels polígons allà, perquè hi ha polígons industrials i hi ha gent de... I doncs això que, bueno, o sigui, és millorable aquesta xarxa de transport d'autobusos. Sí que hi ha aquest projecte que segurament solucionaria almenys part del problema, també hi ha projectes que solucionen part del problema de l'habitatge, projectes que fan que sigui una ciutat més verda. En general hi ha projectes molt grans a la ciutat que estan pendents de resoldre's o pendents de completar-se. El tema és que ara fa la sensació que políticament estem en un moment del mentrestant, mentre tot això no passa, què ha de fer l'oposició? Quin és el paper de l'oposició mentre tots aquests projectes acaben concretant-se? No, nosaltres hem de... El nostre paper és... Clar, és que això es concreti, és que no perdre temps. És el que dèiem, a vegades quan... Si no hi ha pressupostos a l'Estat o a Catalunya, al final això també ens afecta. Interessa apretar al màxim perquè, clar, és que si no, dubto molt que es facin. I en el mentrestant és buscar solucions per tapar forats, seria. Perquè el que dèiem, el tema del transport, el problema que tenim és que, clar, necessitem inversions importants d'altres administracions, són projectes que porten a nivell tècnic, són complexes i, clar, que no es fan un dia per l'altre. I aleshores hem de mirar com podem, doncs, en aquest mentrestant, sigui més suportable. Vull dir que... Però no hi ha massa marge, tampoc, perquè és molt limitat. I vosaltres apretareu més que altres partits, al PSC, perquè això s'acabi completant? Clar, nosaltres, quan hem pogut, ho hem fet. I amb això, diguéssim, i anirem a totes. És que ens interessa que Sant Boi surti d'aquesta situació, no? Amb el tema del transport públic, doncs això, 86.000 habitants i continuem amb aquesta situació. I doncs això va més enllà de les sigles, ja és un tema transversal, vull dir que això tothom, jo penso que a la ciutat tothom està d'acord que cal millorar el transport públic, cal, per exemple, el tema de l'Ateneu i el barri centre, doncs, no podem continuar així i cal aprofitar les finestres d'oportunitat que pugui haver a nivell polític, vull dir, això és... I hem d'anar tots a una. Si no es va tots a una, aquí es dona espai per un caldo de cultiu que no és només a Sant Boi, que és a molts llocs, que és el creixement de l'extrema dreta, partits com Vox que estan presents a la institució, en l'horitzó d'Aliança Catalana, que no sabem si finalment acabarà presentant-se o no. Et fa por, això? Bueno, a Sant Boi me'n recordo el mandat que vam quedar el 2007, el 2011 vam perdre els 2 regidors que teníem a la ciutat
i en el seu lloc va entrar Plataforma per Catalunya en 3 i el Partit Popular en 5. O sigui, la dreta nacionalista espanyola i l'extrema dreta, molt equivalent a Vox, ideològicament, que era Plataforma per Catalunya, al final sumaven 8 regidors, no? I m'espanta, clar, vull dir, això, clar que se'n pot anar més. Saps el que espanta és que no només estem parlant d'aquest partit, hi ha altres partits d'extrema dreta obertament feixistes i nazis, vull dir, i que amb un contingut, i que això sigui legal a l'estat espanyol. O sigui, que no pugui, o sigui, que no entenc com el Ministeri de Justícia, vull dir, aquest d'Interior crec que és, pugui admetre a grupuscles o partits que obertament es declaren franquistes i nazis, no? Vull dir, i més enllà de Vox, vull dir que hi ha altres casos, no? I en el cas de Vox, bueno, clar, és que sobretot les idees, no? O sigui, la contaminació, i també hi ha l'Aliança Catalana, de relacionar la immigració amb delinqüència sistemàticament, de trencar la cohesió social, no? A qualsevol preu, no? I inventar-se coses o negar evidències, no? Vull dir, temes com el canvi climàtic, llavors a partir d'això de parlar de dictadura verda, no? I penses, però és que és evident, és que el que estem vivint aquest estiu, o les possibles danes que puguin haver com a conseqüència, no hi ha registres de precedents. Vull dir, és evident i que cal fer alguna cosa i que tenim una societat que s'ha primat el consumisme, és veritat un model de desenvolupament que ens hem basat en el cotxe, ens hem basat en una sèrie de manera de funcionar que està depauperant els recursos del planeta i que es tenen les conseqüències, perquè al final no és contaminar no desapareix allò enterrant-ho a un abocador, vull dir, les deixalles, hem de tractar, no? I que hi hagi gent que ho negui i que, a més, estem tenint conseqüències, això em preocupa, no? Em preocupa a nivell social, els discursos aquests d'odi i després de negar evidències, no? Al seu moment també a les vacunes, coses que dius anticientífiques, no? És que ja no és una cosa que no sents a dretes o a esquerres. I llavors que hi hagi gent a aquest nivell i que és una cosa que són 4, dius, però quan arriben a quotes de poder, doncs això, aquesta gent ens pot portar a la catàstrofe, com va passar al segle XX. Però què es fa contra això? Combatre-ho desmuntant les fake news, el que passa que sí que és veritat que fan molt de soroll i és complexa, perquè ja dic, fan tant de soroll que les coses certes o coses queden com amagades, fan veure que això és mentida. Clar, el tema és que si només et dediques a desmuntar fake news et perds i no acabes generant discurs propi, d'alguna forma. Clar, això també et fa perdre. I la gent, a veure, també veurem quin recorregut també té, no? Però, hi ha un percentatge de gent que compra això, no? I la gent... Què podem anar fent? Anar explicant les coses amb base científica com són. Vull dir, això és evident. Amb el tema del canvi climàtic, clar, aquestes calors que estem tenint ja ho expliquen, no? Vull dir, escolteu, això és el canvi climàtic. O la regressió de la costa, no? Vull dir, no hi ha platja. La gent ho pateix, i ho viu i ho veu. I per tant no són invents. Clar, sí que és cert que si hi ha gent que està descontenta amb el que està passant al govern, per exemple, vol un canvi, vol alguna cosa que almenys regiri una mica el que hi ha, i mira cap a les esquerres i veu tota aquesta divisió que m'explicaves a l'inici de l'entrevista, amb un partit t'hi entens, amb l'altre t'entens, però si hi ha això, amb l'altre tenim formes de treballar diferent. Aquesta mirada cap a la resta de partits d'esquerres, no creus que pot fer també que d'alguna forma aquest discurs pugui guanyar força en el sentit de que sigui més pràctic, de que es vegi que hi ha una espècie de claredat que no hi ha a vegades a l'esquerra? La dreta i l'extrema dreta hi ha molts opuscles, una cosa és que sembla que s'hagi potenciat un, però hi ha d'altres, que llavors hi faré propaganda, i per tant doncs també hi ha... El que passa que sí, el que no ajuda de vegades, i amb això et dono la raó, per exemple, i t'arran tot el ple de Sant Boi, i penso, estàs al ple, i hi ha emocions que molt amb la línia, molt semblants, no? En polítiques d'esquerra, de sensibilitat, no? En temes socials. I hi ha tenim una situació de veure qui és més d'esquerres o qui és més
saps? I penses, anem a una, i llavors no prosperen o no s'arriben a acords, i una vegada una competència, no?, caure un cert partidisme, no? I llavors penso, això ens ho podíem estalviar, perquè estem tots d'acord, o repensem-ho abans, i això sí que a vegades t'ho trobes, no?, de dir, ostres, ens haguéssim pogut parlar-ho abans, i això ens ha passat, no?, abans aquesta competitivitat entre les mateixes formacions o grups municipals d'esquerres al mateix ajuntament, no?, d'aquí a Sant Boi, a vegades sí que ens ha passat i penses, o retirar aquella moció i presentar-la conjuntament, o haver-ho treballat, o haver acceptat esmenes, i en algunes ocasions ha passat això, no? I penses, quina tonteria, perquè al final qui es frega les mans és la dreta i l'extrema dreta, no?, perquè no ens posem d'acord. Per tant, això s'ha de canviar, tu creus? Això sí que s'hauria de canviar. Jo crec que des de la diferència o el respecte, independentment si aquí es fa una coalició o no, sí que ens hem de, diguéssim, aquests temes s'haurien de millorar i treballar, no?, prèviament, de dir, escolta, vull dir que evitem segons què, o parlem-nos-ho abans, perquè són evitables. A més, al final defensem el mateix, no? Hi ha un matís, però per aquest matís no ens posem d'acord, no? I no vull dir que nosaltres també, com a Esquerra, hem fet això, però vull dir, ostres, sí que dius, ostres, vull dir, el que estic allà al mig ho veus, no? Dius, hòstia, ens ho podríem estalviar, ens ho havíem pogut treballar abans. I això són coses, penso, a millorar, i més en aquest escenari de pujada de l'extrema dreta, no? Perquè al final, clar, el que veuen, mira, es barallen entre ells, no?, les esquerres. És Jaume Sans, el cap de l'oposició, que avui ens visitava també en aquesta sèrie d'entrevistes. Moltes gràcies avui per venir aquí a Gent de Carrer. Gràcies a vosaltres, i realment m'ha passat volant, vull dir, el temps passa... Podríem estar aquí xerrant, que és hores, i gràcies a vosaltres.